con, digamos, chamans de la literatura, de la biblioteca del libre de la bicicleta, que hoy es el Día Mundial de la Bicicleta, ¿vale? Pero bueno, eso es una anécdota más. Pero hoy, con, creéis, con tots els anys, la noticia de determinada Inés en este entorno de la biblioteca, en el entorno del libre, de que anem a presentar las bases para todos los premios literaris para el 2023. Les bases del Premi Literari Ciutat del Cira 2023 que conten amb 8 modalitats, recordeu les modalitats que tenim en els premis. En primer lloc el premi de novel·la, que ja anem per la 35a edició, no? El 35è premi de novel·la Ciutat del Cira, patrocinat per l'Ajuntament. Després tenim el Premi Europeu de Divulgació Científica, Estudi General, patrocinat per la Universitat de València. El primer premi, i aquesta és la novetat, que jo crec que és important, i el nostre secretari autonòmic d'Educació i de Cultura, Ximo López Esparrarà, crec que és important la ressenya de que la Conselleria d'alguna forma està darrere del Premi Carme Miquel de Narrativa Juvenil. Val? La Carme Miquel, tots els valencians i valencianes coneguem la figura de Carme Miquel. Jo de traure pit del meu coneixement i de la meva estima per Carme, com a, és president d'Escola Valenciana i ella va, també va ser presidenta d'Escola Valenciana, però he de traure pit de la meva ciutat, que crec que possiblement sigui l'única ciutat de tot el País Valencià que té un parc dedicat a Carme Miquel. Hi ha un parc en la nostra ciutat que porta el nom de Carme Miquel. Després està el Premi de Narrativa Infantil, Vicent Silvestre, que ja també arriba a la 28a edició. Este és un premi patrocinat per l'edició Promera. Està Josep amb nosaltres. Bueno, m'he votat el tema de que presentarem els premis, els llibres publicats dels premis de 2022, i en el Premi de Novel·la està l'autor guanyador del Premi del 2022, que també farem la presentació. Val? Després el Premi de Poesia Itza Faixa, este és el que està patrocinat per la Mancomunitat, el de Poesia és la Mancomunitat? La UNED, perdó, la UNED. El Premi de Teatre Palanca i Roca sí que és de la Mancomunitat de la Ribera i el... ¿No falta alguno, no? No, no, perdó. El Itza Faixa és de la Fundació Aigües de València. Diego, sí. El Palanca i Roca, el de teatre, és el de... El de Aigües de València, el CIE, la Fundació Aigües de València. Sí, claro. Sí. Y Itza Faixa es donde lo meto. Ah, Itza Faixa. Pues poesía, Itza Faixa, de teatre y de premio. No, el Premi Internacional Enric Solves, de l'Àlbum Il·lustrat, que és del Consorci Ribera Ballina. Val? Bueno, ni que dir que almenys l'Ajuntament, sempre els diferents governs de l'Ajuntament han donat suport als Premis Literaris, a totes les edicions. Nosaltres, durant aquestes dues legislatures, hem intentat també projectar d'alguna forma l'ampliació dels premis, la consolidació dels premis de les dotacions econòmiques i sobretot buscar d'alguna forma, diguem, este machambrat que suposa tindre uns Premis Literaris tan importants per al país. Anem a continuar treballant el que ens queda de legislatura, que ja és poquet, però bueno, anem a continuar projectat i sobretot crec que l'Ajuntament va estar sempre darrere d'aquests premis que d'alguna forma donen prestigi a la nostra literatura, donen prestigi als nostres escritors i escritores, il·lustradors i il·lustradores, donen prestigi a les nostres editorials i al final donen prestigi a la nostra identitat com a poble que intenta, com sempre, identificar-se en una cultura i en una llengua que és pròpia. Aquesta és la idea i aquesta és la base que nosaltres volem donar-li continuïtat. I res més, esperem que se presenten molts treballs. Recordeu que tot es fa de forma online, val? Tota la presentació dels treballs, i que esperem que tinga un èxit aquesta edició del 2023. La 2022, després de la pandèmia, va tindre molt bons resultats i molt bona qualitat. La mostra la tenim en la presentació ja, que tenim els llibres damunt de la taula per a poder gaudir d'aquests premis literaris que arriben, torna a repetir, a la 35a edició,
desde Fuster, que va ser un dels primers que va estar donant recolzament als nostres premis, fins a Carme Miquel, la nostra identitat se consolida amb els premis literaris. Bé, a veure, la gran novetat d'enguany, o una de les novetats més significatives, com ha dit l'alcalde, és la creació d'aquest premi Carme Miquel de narrativa juvenil. La veritat és que la consellera ja va vindre a anunciar la creació d'aquest guardó i avui es materialitza ja estant en aquestes bases d'aquesta convocatòria. La veritat és que per a nosaltres és un orgull per diverses raons. En primer lloc, per sumar-nos a aquesta nòmina en la que Diego s'ha embolicat de col·laboradors, i és normal perquè al final són uns premis literaris que porten el nom d'esta ciutat, però en els quals s'impliquen afortunadament moltes institucions, consorcis, fundacions, etc. I això jo crec que és un bon senyal, i per tant la Generalitat no podia no estar en aquest selecte grup de col·laboradores i col·laboradors en els Premis Ciutat del Cira, que són uns premis dels més prestigiosos de les nostres lletres i especialment al nostre país, i per tant estem satisfets de poder col·laborar. I especialment de col·laborar amb un premi que porta el nom de Carme Miquel. Sabeu que enguany les trobades d'escoles en valencià, que organitza Escola Valenciana, que va ser presidida per Carme i per Diego i per més gent, no? Enguany les trobades homenatgen Carme Miquel en la seva aportació no només com a mestra, com a defensora de la renovació pedagògica de l'ensenyament en valencià, sinó també per la seva lluita per la conservació del medi ambient, que és una faceta segurament no tan coneguda de Carme, que jo crec que Escola Valenciana enguany ha tingut la magnífica idea de centrar-ho en això, no? Perquè era un personatge afortunadament en moltes facetes, i una d'elles era aquesta visió del territori, aquesta preocupació pel territori i pel medi ambient, que les trobades de Escola Valenciana enguany li donen especial importància. Per a nosaltres, que el premi es diga Carme Miquel i que siga un premi de narrativa juvenil és una cosa com que té tot el sentit del món, no? Carme, els que som, abans ho pensaves, que jo soc de la generació Volatopi, que era aquell famós llibre de valencià en el qual alguns vam començar a estudiar valencià en l'escola, encara que fora la nostra llengua materna. Segurament sense aquest llibre, doncs, bueno, la parlaríem com la parlem a casa, però no hauríem après a utilitzar-la adequadament. Per tant, jo crec que l'aportació de Carme, de tota la seva generació, en el seu moment va ser importantíssima, i era de justícia que el premi portara el seu nom. Per tant, per la nostra part, poc a afegir, vull dir, encantats de sumar-nos a aquest elenc, a aquesta nòmina d'entitats, d'institucions que col·laboren en aquests premis, i com deia Diego, de contribuir a que els Premis Ciutat del Cira siguin un any més una cita ineludible en la literatura de la nostra llengua i que l'entrega de premis continuï sent com és un dels grans esdeveniments culturals en el calendari cultural del nostre país. Així que moltes gràcies. Amigues i amics, és un dia d'alegria perquè presentem les bases i perquè presentem 4 dels llibres dels 8 que formaran part d'aquesta biblioteca selecta dels guanyadors dels Premis Literaris Ciutat del Cira. No estan tots perquè no tots els llibres tenen el mateix procés d'elaboració. El llibre de divulgació científica és un llibre molt costós d'editar i a més el coeditem amb les publicacions de la Universitat de València, que tenen un sistema en fi, molt curós a l'hora de fer i dur endavant aquest tipus de publicacions. I també l'àlbum infantil també és més costós de publicar, però en essència doncs és això. Ja comencen a aparèixer els llibres guanyadors de l'any passat, d'ací a poc serà la Fira del Llibre de València i aquests llibres tindran l'oportunitat de ser acollits per als lectors que vagin en busca de lectures bones, de lectures avalades per uns jurats que sempre són uns jurats molt exigents i, abans deia Diego, s'enfronten a una important participació que esperem que també enguany es repetisca. Fa un parell d'anys ja hem canviat la data de
lliurament dels originals que es presenten als premis. Abans, tradicionalment, tota la vida havia estat després de l'estiu per aprofitar que els jurats, o sigui, perdó, que la gent que es presentava als premis tinguera en estiu, que sol ser una època de més lleure i com alguns escriptors tenen altres faenes, sempre poden acabar els seus treballs al llarg de l'estiu, i tancàvem el termini d'admissió d'originals en setembre. Però, afortunadament, perquè ha augmentat molt la participació, el jurat requereix més temps per a llegir-los, i per això hem avançat els terminis que, com ja veureu, en les bases. En fi, per a Bromera és un dia de molta alegria per la presentació dels llibres, per la continuïtat que suposa també la presentació d'aquestes bases que arriben al número 35 en uns premis literaris on la persona homenatjada enguany per algunes institucions, entre elles, com ha dit el secretari d'Ajuntament, Escola Valenciana, Carme Miquel, va ser una de les guanyadores del Premi de Novel·la. I no una qualsevol, la seva obra, Aigua en Cistella, ha estat un referent per a molts lectors que començaven a llegir en valencià, i s'ha reeditat, jo crec que és la novel·la que més s'ha reeditat en la col·lecció en la que està, i des de llavors de les guanyadores del Premi Literari Ciutat d'Alzira. Per tant, diguem, és que és tota una confluència de bones notícies i de bones sensacions que n'hi ha això, que és estar contents. I clar, tenim també a Tomàs que bé, que estaràs també, espero que content d'haver guanyat un premi com este, i un premi que ve a afegir-se a la seva trajectòria important dins del camp de la literatura. Ara ja no sé a qui li tocaria, suposa que en Alfred. Per a dir-ho com per a mi, avui és un dia per a nosaltres molt, molt especial per múltiples raons. Entre altres coses perquè possiblement sigui l'última vegada que puguem estar així en este lloc de la taula impulsant, recolzant i estimant els premis literaris que són la base pràcticament de la nostra vida. Ara quan fem les memòries i guanyem el premi. Sí, t'he preparat un llibre sobre aquestes anys de literatura que segur que serà un vencer, segur. Divulgació científica. Emocional, t'ho asseguro. Bueno, de tota manera, a banda de l'honor i la gran satisfacció que suposa estar en aquests premis que Josep i jo som de més veterans en aquesta magnífica aventura, de la qual és superbonico. I res, esperem, com sempre que dia dieu, que les noves corporacions continuen tenint-li la mateixa estima i la mateixa professionalitat i rigor que nosaltres li hem presenciat, perquè és una cosa que es premi, a part de les obres presentades, implica una dinamització cultural enorme en la ciutat. Al voltant del mes d'octubre tenim les campanyes dels comerços, les campanyes dels restaurants, el cicle de conferències, molt de l'hostaleria, molt de l'economia de publicació. És a dir, és un referent més perquè la gent vingui al CIRA i que portem la cultura com a nosaltres ens agrada, de proximitat i oberta. I després, res, simplement, no hi ha una xicoteta anècdota, però que m'ha vingut al cap. Quan jo estudiava i anava a la llibreria de Xúquer, que per cert, el Premi de Novel·la Ciutat del Cid el toma el Premi de Vicent Silvestre, però en aquell temps la llibreria no era de Vicent, els estudiants anàvem a comprar-nos els llibres de lectura a l'única llibreria que hi havia en el CIRA, i alguns anaven perquè regalaven unes enganxines que ficava a escola en valencià, que era una pissarreta. Jo pertanyia a aquest grup de xavals de 14 anys d'especiosos que tenim un professor de llatí que fora de classe de normal donava classes de valencià.
cosa que va durar 3 mesos perquè després no li van permetre que continués donant clars de valencià perquè era il·legal i tal, no? Però bueno, curiosament, d'aquell adhesiu d'escola en valencià, jo, 56 anys després, continuo en el mateix rotllo. La qual cosa, ara, això que vos he obsequiat ara és una campanya que, bueno, així els mitjans de comunicació ho saben, dels que fem al Cerval, en la qual vull agrair com no a la Rosalia, que és l'ànima mater del Cerval, i els tècnics que ara en el moment no en tenim cap. Però bueno, és sempre la campanya de promoció de l'ús de la nostra llengua, per tant, continuem encara estirant de la corda. I és una xapeta que està preparada per a Nanofest i que forma part d'una campanya també que, diguem, el valencià dona molt de xoc perquè continuem fomentant, estimant l'ús de la nostra llengua. És importantíssim, com sempre hem dit, que parlem valencià, perquè si no parlem valencià, anem de rebufo. És imprescindible augmentar l'ús social de la nostra llengua. Avui, mentre nosaltres estem així, esteu comentant en la planta inferior, estan un grup de xiques de 4 anys que venen a la biblioteca, a una animació lectora, a escoltar contes en valencià, a que coneguen els llibres, a que coneguen les instal·lacions, perquè intentem fer tot el possible perquè la gent conega. Per tant, a vespres també del dia del llibre, són moltíssimes coses les que des de la Regidoria de Cultura fem per fomentar l'ús de la nostra llengua. A més, hi ha una anècdota, i és que avui a les 11, en la residència de Guerrillero Romeo, fem una activitat d'animació lectora per adults des de l'activitat d'una illa de contes, en col·laboració amb la Fundació Promera, en la qual un contacontes va a contar contes a la gent que està en la residència. Per tant, hi ha moltíssima feina, de vegades no es dona temps per lluir-la tota, però us assegure que l'equip de govern ens desvivim per fomentar l'ús de la nostra llengua i de la nostra literatura per a construir el país que tots volem. I jo, simplement, volia presentar a Tomàs Llopis. La veritat és que ell va estar allà 3 hores preparant-me el discurs, però no el vaig llegir-lo perquè crec que no toca, perquè jo sempre em comentaré, mira, a Tomàs és una història d'amor. Jo a Tomàs el vaig conèixer perquè és així, la veritat, hi ha persones que enamoren. I Tomàs, si el conegueu, a banda que té una veu seductora i és un senyor, però tot si jo vull dir, sí, jo no hi he trobat ningun defecte, algú l'entendrà. La dona li trobarà tot. Però bueno, jo, a banda de les bromes, penso que bueno, quan jo no he llegit l'obra, això també ho he de dir perquè no formo part de xura d'esta categoria, però quan vam obrir l'aplica i jo vaig obrir l'aplica i vaig veure que Tomàs Llopis era l'autor de la novel·la, se m'ha obrit el cor i vaig pensar, quina alegria que la ciutat d'Alcira incorpore a la seua d'autospremiar a un autor valencià, que sempre té un dia cap a casa, i després a una persona com Tomàs, perquè Tomàs, ell és catedràtic de valencià, però bueno, és un home que ho viu, que ho viu la nostra apassionadament, l'estima per la nostra llengua, pels nostres clàssics, és un home que recita, és un home que té una capacitat comunicativa increïble, que sap barbaritats, que estava permetent. Jo d'ell vaig aprendre moltíssim amb els seus inicis dels cursos d'unes publicacions que hi tenia espir, els cursos de poesia, els cursos de narrativa, i jo començo a entrar a treballar a dir, del que jo sé, el que diuen estos homes no te n'assegura. Te replanteja el que pugueix i te fa portar la literatura de forma molt distinta. Per tant, Tomàs està injectat de saviesa. I a més, ha tingut la sort d'aquests temps dedicar-se a documentar-se i està oferint unes novel·les històriques que, bueno, que són del millor que tenim. De fet, la seva darrera novel·la que va publicar... Indòmit, que farà uns mesos, no? Setembre. La novel·la d'Indòmit és una novel·la que està movent-se moltíssim, que és una novel·la molt recomanable. Una novel·la que el que està fent ella és que és novel·la històrica, però és que darrere d'aquesta ficció hi ha una tasca de documentació bestial. Realment, no és una... Són no novel·les fàcils, però són novel·les importants, novel·les que construeixen, que faciliten que el lector conega la nostra història, a més, amb aquestes trames de curiositat, a banda que té un nivell de llengua que per a un lector és important
conèixer un poc la mentalitat, la forma i els costums de la manera de pensar d'aquella època. Per tant, aquesta novel·la, que ara ja me comentarà, col·locada ara al voltant de moltes germanies, suposa també un pas que completa aquest cicle de novel·les històriques que aporta Tomàs. Per tant, Tomàs, espero que la teva novel·la, igual que la resta d'obres del Premi, funcioni molt bé, que fem lectors, i moltes gràcies per enriquir-nos a tots, perquè homes com tu, un home que està molt vinculat també a Acció Cultural, i que per cert te vaig llegir ahir, i comentaves la teva retafila d'autors i obres, identifica totalment en els teus projectes, jo també sóc un fan de Villalonga i de Bear, això coincidim moltíssim, he comentat altres coses. Per tant, moltes gràcies, i si a cas, Tomàs, que ens comenté, faig algun tast de la novel·la, i res, simplement comentava a tota la gent que esteu ací, els mitjans de comunicació sí que tenien una bossa que gentilment us ha facilitat, i per a la resta de persones, pues, bueno, la novel·la, algunes, llavors podem facilitar a través de l'Ajuntament, i si no, ja sabeu, que si nosaltres no comprem els llibres, qui els ha de comprar? Perquè els llibres s'han de comprar, s'han de llegir i s'han de comentar. Tomàs, pues, benvingut al Cira, i te faré un carrer algun dia, Corresponent a la declaració d'amor d'Alfred, però crec que abusaria de la vostra, confiança. Efectivament, vaig treballar a Bromera, amb l'Hospitalitat de Josep, uns anys fent llibres de text amb el Fred i un equip nombrós i molt. De Salvador també. Sí, que no t'havia vist. Bé, vaig començar amb tot això, va ser entranyable, un record que és molt viu i molt bonic. Després vaig tornar a fer una cosa per a Bromera, precisament les unitats didàctiques, la guia de lectura de Crim de Germania, una novel·la que m'estime molt, i en aquell moment jo ni m'imaginava mai que escriuria novel·la històrica, que escriuria sobre la Germania, i que una novel·la meva guanyaria el Premi Ciutat d'Alzira, que és una de les ciutats agermanades més importants de la història del País Valencià. Per tant, això són fortunes que van passant en la vida i que hem d'estar molt agraïts a la vida. Bé, jo això de la novel·la històrica ja dic, no sé com vaig començar o per què vaig començar a escriure la novel·la històrica, però em va apassionar. El punt de partida, segurament, o un dels punts de partida, és fer novel·la històrica, mirar el passat a partir de les preguntes que ens fem en el present. Això és, diríem, la idea fonamental. L'altra cosa és que, com ha dit Alfred, havia escrit una novel·la, Indòmit, la tercera part de la qual s'ambienta a la València de les Germanies, i això em va portar a fer un procés de documentació, jo crec que extens, i per tant em vaig enamorar de la Germania, em vaig enamorar de la Guerra de les Germanies, de la quantitat d'estímuls que pot produir un conflicte com aquell, i també vaig lamentar que haguera tingut tan poc, que tinga tan poc ressò, i que, bueno, avui venint m'he trobat un carrer de les Germanies al Zira, i dic, sí senyor, molt bé, això és el que cal fer també. Bé, les Germanies podrien ser moltes coses. Un dels objectius, quan vaig acabar aquella novel·la Indòmit, vaig pensar que em quedaven coses per dir, i encara me'n queden, vull dir, no crec, m'agradaria pensar que no he acabat, encara me'n queden sobre la Germania. Què volia? Entendre-la millor, conèixer-la millor, explicar-la de la manera que jo sàpia. I bé, intentar un acostament diferent. Sobretot, si podia ser des del punt de vista dels agermanats, que són els que perden i són els que no apareixen, i no són els que escriuen la història. Totes les cròniques les escriuen els vencedors. Per tant, un dels treballs interessants que he hagut de fer ha sigut traduir allò que conten els Viciana i companyia, traduir-ho al punt de vista de l'altre bàndol, que era una cosa important. L'altra cosa important és que Indòmit és una novel·la amb molts personatges, i així jo també n'hi ha molts, però jo el que volia sobretot així és
tancar l'objectiu i centrar-me en un personatge, o en aquest cas són dos personatges. Primer em pensava que el protagonista era Joan Caro i després em va resultar que la protagonista és la seva dona, Beatriu Ferrer. Volia centrar-me en això, en un punt de vista d'un personatge i no explicar el món, sinó que explicar el món en tant que afecta els personatges. Només això, i això és la germanina. L'altra cosa és una lectura més política. Clar, vivim en un món, ja ho diu la Zimborska i moltíssima gent més, tot és política, molt bé, tot és política. I escriure una novel·la és política, i la germania és política, i el present és molt polític. Quin paper, o es pot ser equidistant en política? Aquesta és la qüestió. Podem quedar-nos al mig en una situació tremendament polaritzada com era, com va acabar sent la Germania, que no ho era al principi? Es pot ser això? I aquesta pregunta jo me la plantejava. I l'altra cosa és que quan tenia, vaig triar el personatge, m'estranya tantíssim que la historiografia, no la historiografia, la memòria popular, hagi tingut, i els carrers, hagi tingut tan poca atenció a un personatge tan important com Joan Caro, que vaig dir, este és el meu. Joan Caro és un personatge extraordinari, com n'hi ha molts. S'ha parlat molt de Peris, molt bé, s'ha parlat molt de Peris, però és que Joan Caro és un altre agermanat que té unes particularitats molt, molt, si voleu en parlem una miqueta, però clar, vaig dir, este personatge és el meu. Però clar, jo necessitava un contrapunt, i un contrapunt impactant, i un contrapunt impactant és el contrapunt de la visió de la dona. Em plantejava una cosa, com ha dit Alfred, jo tinc l'honor d'estar a la Junta d'Acció Cultural del País Valencià i a voltes no només parlem d'acció cultural del País Valencià, sinó que parlem de literatura i parlem de coses. Jo preguntava a Anna Oliver, la presidenta, i a les companyes, hi ha una prosa de dona? Hi ha alguna diferència entre el que puga escriure una dona i un home pel simple fet de ser home o de ser dona? És una pregunta que jo em faig, honestament. I vaig intentar contestar-me-la. El fet que em presentara al premi amb el pseudònim de Beatriu Ferrer, no sé si va enganyar ningú, però jo ho vaig intentar, jo sí que vaig intentar enganyar-vos, enganyar el jurat. El cas és que, bé, això va ser una cosa que no, de veritat que no ho esperava. Però bé, aquests són els estímuls que jo volia quan vaig escriure Cremareu aquesta carta. Clar, la protagonista és Beatriu Ferrer, una dona que no pot escriure, per escriure una part de la documentació que he fet ha sigut estudiar què escrivien les dones al segle XVI. He fet un estudi bastant, bastant aprofundit amb l'ajuda d'expertes en la matèria, he fet això. Però clar, una dona no podia escriure, podia escriure cartes, podia escriure textos més o menys pietosos, però una literatura sobre un conflicte bèl·lic, això estava vetat absolutament a una dona. Per tant, he volgut una dona atrevida i una dona que al mateix temps siga més radical que el marit. I què pensa? La qual cosa, ja sé que totes les dones pensen, però això cal dir-ho, perquè a vegades pareix que ho oblidem. L'altra cosa és que és una dona que està al seu lloc de dona, en un obrador, en una botiga d'una sucreria de València. Com li arriba, això és una qüestió tècnica també que m'ha preocupat, com li arriba la informació de tot el que està passant a Oriola, o el que està passant a Elx, o el que està passant a Montesa o a Alzira, per exemple. Com li arriba? He hagut d'inventar, ja ho llegireu, no ho diré com li arriba, però he hagut d'inventar una sèrie d'estratègies per a això. I al seu costat Joan Caro. Joan Caro és un personatge absolutament contradictori. I això és el que m'ha fet gràcia o m'ha paregut interessant. Joan Caro no vol la guerra. Ell no vol, vol evitar la guerra. Ell és un home de negocis, un home riquíssim, riquíssim. Omplia de sucre, de la canyamel que llogava, que comprava el duc de Gandia i el comte d'Oliva, i de més llocs, omplia Europa de sucre. Europa.
comprava sucre també de Canàries, era un gran comerciant. Ell és un home de negocis que a més presta diners a la ciutat. I amb tot això, ell es veu immers en un conflicte en el qual ha de resoldre les finances de la ciutat i a més resulta que, volent evitar la guerra, acaba sent capità general de les tropes agermanades. I no només això, cau en moltes contradiccions, és víctima dels seus intents de pacificació i de conduir allà un cert ordre, però era un ordre, quin ordre? I també és un personatge que evoluciona, va evolucionant perquè va veient el decurs de la guerra. La pregunta és, era un heroi o era un traïdor? Potser per això que no hem contestat aquesta pregunta, tampoc els carrers dedicats al País Valencià. Però en fi, bé, podem parlar de més personatges, de Vicent Peris, etc. Podem parlar de moltes més coses. Un poc, esta és l'essència de la dona. Un personatge interessant també que voldria destacar, Bertomeu de Cas, el cunyat de Joan Caro, vivia a Gandia, era hàbil, un hàbil comerciant. Sí que és el contrapunt de Joan Caro, ell sí que vol la guerra, ell sí que s'enfronta. I, bueno, no vos contaré la guerra. Simplement volia dir, per això, que he intentat, això és una de les coses que els de la nostra generació, i amb Alfred d'això a vegades ho hem parlat, el llenguatge. Sí que he intentat fer un llenguatge que siga al mateix temps accessible al gran públic, però que no deixi de tindre el regust de la llengua clàssica, perquè això sí que és una cosa que a mi m'enamora especialment, la llengua clàssica.